Una de les proves test dels Jocs Mediterranis s'està realitzant ara i fins diumenge a les instal·lacions del Club Tenis Tarragona i amb la celebració d'un torneig que enfronta les millors raquetes acadèmiques de Catalunya. El Campionat de Catalunya de Tenis Universitari compta amb 32 jugadors inscrits que representen els centres educatius de les quatre demarcacions per formar part del quadre que l'està matriculat en alguna d'aquestes universitats i formar part també del seu programa esportiu. Amb la col·laboració directa del Gabinet d'Esports de la URB, les finals estan previstes per diumenge al matí. L'accés serà gratuït per tots aquells que vulguin seguir-les en directe a la pista central del Club Tenis Tarragona, seu també de la modalitat dels Jocs Mediterranis.